Us mostrem un espai amb un punt de vista molt diferent al que esteu acostumats a conèixer del museu. Aquesta via de contorn es va construir entre el 2017 i el 2018 a la part externa i més allunyada de les vies de l'antic dipòsit de vapor de Vilanova i la Geltrú. Són 170 metres de via en total, que compten amb 5 alineacions rectes i 2 corbes de 50 i 80 metres de radi. El seu traçat comença al baixador del Pont de Pineda, on podem veure una antiga placa giratòria original de l'estació de Vilanova de 5 metres de diàmetre. Al davant trobem el Pont de Pineda, primer pont metàl·lic construït del país el 1868 per la maquinista terrestre i marítima. Al seu costat podem veure una àmplia exposició de senyals ferroviàries. Aquesta via possibilita el funcionament de vehicles lleugers del museu amb viatgers. Junt amb ella també es va construir un camí protegit per una tanca metàl·lica que, sota la denominació de passeig entre vies, permet contemplar la part posterior dels vehicles de l'exterior del museu i els diferents elements i vehicles d'infraestructura de via. Durant el recorregut podem observar diversos vehicles de manteniment de vies i l'últim pas a nivell guardat, no automàtic, que va funcionar a Espanya. Es trobava al baixador de Roda de Mar, a Tarragona, contextualitzat amb una caseta de l'estació d'Olmedo, a Valladolid, amb el mobiliari i els estris més habituals d'aquestes instal·lacions. Compta amb 2 barreres i el mecanisme de so que les acciona. A continuació, veiem el fris escultòric que Josep Maria Subirats va concebre com a rètol de l'estació de Sants quan li van fer l'encàrrec d'una escultura per a ornamentar una de les remodelacions de l'estació l'any 1979. Són 22 mòduls que pesen 40 tones, on el reconegut artista fa un homenatge al tren. Subirats situa cites històriques i elements identificables per tal que tinguem un referent proper. L'element essencial és la roda, símbol de la comunicació i la mobilitat. Dit tot això, en paraules de la seva filla i historiadora de l'art, Judit, en una clara intenció de fusionar l'art amb l'activitat quotidiana, va convertir el que podria ser un rètol amb les lletres de la paraula Barcelona en una escultura de fort impacte visual. El traçat de la via acaba al baixador del Pont de Senyals, construït amb material de l'antic autòdrom de Terramar de Sitges, ja desaparegut, però abans veiem una placa giratòria de 4 metres de diàmetre que permet als vehicles fer el tomb per tornar a la seva circulació.